Es desmarca una miqueta Rifaterra, però no anirà a la olla. Va tancada. Pepín! Gol, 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 gol. I gol de Mendoza! Gol de l'Olímpic de Xàtiva! Minut 6 d'esta segona meitat. Estaven dient David, a pilota parada, este equip és molt perillós. I després de que Pepín en el segon pal la tirara dins de l'àrea, ha sigut Mendoza el que fica la cama, puja el primer al marcador. Va Ferran, la fica Ferran, abre seguida rematada. Gol, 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 gol. I gol de Mendoza. Bueno, pues Olímpic exprimint de nou i ses jugades a pilota parada. I una vegada més, i en van 3 en les últimes jornades. És un central, és el més llest de la classe, és Mendoza. Marca l'Olímpic en el 16 de la primera meitat. Olímpic 1, Reus 0. A veure si arriba Ferran, podria ser bona. Ferran, gol, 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 gol. I gol de Ferran. Gol de l'Olímpic de Xàtiva. Quina indecisió infantil del Reus. Teua meua. I entre tots la casa per agranar. Arribava Ferran i amb una vaselina subtil i de classe posa el 2-0 en el segon, no sé, 48, 30 i algo, no sé, pràcticament només començant este segon acte. I ara sí que la pel·lícula podria tindre amb total certesa final feliç. Ahí d'escuela, Carles Salvador, Guirado, Ayabut, atenció, gol, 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 i gol de Àlex Vaquero. La pentinava Guirado, semblava que era impossible arribar ahí, però Àlex Vaquero, el més listo de la classe, posava la puntera, li feia la vaselina Quico Piña, puja el primer al marcador. Estem en el 8 del segon acte. Marca l'Olímpic, marca Àlex Vaquero. Olímpic 1, Oriola 0. La guanya Alex García, la baixa bé. Rifaterra, molt bona la combinació de Nando Ramon en Àlex Vaquero. Àlex Vaquero per a Mar de Val, molt llarga per a Ángel Guirado. A veure si la guanya Guirado. Podria marcar Guirado. I gol, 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 gol. Viva Màlaga, viva Filipines, viva el 10 de l'Olímpic. Marca Guirado, marca el fitxatge de l'Olímpic, puja el 2-0 al marcador, es cau la burta. Olímpic 2, Oriola 0. La veritat és que, lo normal és que en les ocasions que han hagut l'Olímpic estiguera ja guanyant 2-0, perquè la primera que ha tingut Nando ha sigut més que clara, però la triple ocasió ha sigut de traca. A veure Nando! Gol, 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 gol! I gol! No té moño, però com li pega! Puja el primer al marcador, marca Nando Ramon, ho celebra amb la penya Socarrats. Minut 23 del primer acte, marca l'Olímpic, Olímpic 1, Badalona 0. Denis, entra, gol, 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 gol. I gol de Pau Frank, que bé la posava Denis i entrava com una
l'excel·lació, el davanter de l'Olímpic, cabotada immaculada, puja el segon al marcador, ho celebra tot l'equip amb l'afició, marca Pau Frank. Estem en el 24 del segon temps, Olímpic 2, Badalona 0. A veure si pot vindre el tercer. Mendoza, Guirado, gol! Gol, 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 gol! I gol de Ángel Guirado! Puja el tercer al marcador, golejada de l'Olímpic, el conjunt de Toni Aparicio complix, estem en el 30, marca Guirado, Olímpic 3, va